Segui, coronel. De què vol que parlem, ara? Del meu color preferit? Coronel, el vol de les 6 era el primer que sortia. Sí. No em va sortir un 7 hores abans que va aterrar a la base d'Andrews a les 2 de la matinada? Tinent, aquest tema ja l'hem tocat prou, no troba? Senyoria, això són els llibres de registre de vols de la base Badia de Guantánamo i de la base aèria d'Andrews. El de Guantánamo no consta cap vol que s'enlairés a les 11 de la nit i el d'Andrews no consta que aterrés a les 2. Voldria que s'admetessin com a proves de la defensa Alfa i Bravo. No ho entenc. Vol que s'admetin proves d'un vol que no ha existit? Nosaltres creiem que sí, senyor. La defensa cridarà a declarar els soldats Cícero O'Malley i Anthony Rodríguez. Tots dos eren membres de la tripulació de terra Andrews el dia 7. Senyoria, no figuren al llistat. Són testimonis de refutació citats per rebatre la declaració del testimoni sotmès a interrogatori. Els testimonis podran declarar. Tot plegat és ridícul. Coronel, fa un moment, vostè... Compari els llibres de registre, per l'amor de Déu. Ja parlarem amb els membres de les forces aèries, senyor. Fa un moment ha dit que va ordenar al tinent Kendrick que digués als seus homes que no toquessin en Santiago. Això mateix. I el tinent Kendrick va deixar ben clar el que volia? Com l'aigua. No pot ser que ell no hagués comunicat l'ordre? Que no l'hagués comunicat? No ho sé, que se n'hagués descuidat. No. No pot ser que ell hagués sortit del seu despatx i hagués dit «Aquest home s'equivoca». No. Quan el tinent Kendrick va parlar amb la secció i els va ordenar que no toquessin en Santiago, pot ser que no li fessin cas? Ha servit mai en una unitat d'infanteria, fill? No, senyor. Ha servit mai en una zona en conflicte? No, senyor. Ha confiat mai la seva vida a un altre home? O li ha demanat que li confiés la seva? No, senyor. Nosaltres complim ordres, fill. Complim ordres i si no ho fem, la gent mor. És així de simple. Ha quedat clar? Sí, senyor. Ha quedat clar? Com l'aigua. Coronel, li he de fer una altra pregunta abans de cridar a declarar els soldats de les forces aèries. Si realment va ordenar que els homes no havien de tocar en Santiago i tothom compleix les seves ordres, per què diu que en Santiago corria perill? Per què era tan urgent traslladar-lo de la base? El soldat Santiago era un marine molt dolent. Se'l traslladava... Això no és el que ha dit. Ha dit que se'l traslladava perquè corria un perill greu. Exacte, però... Ha dit perill i jo he dit perill greu i vostè ha dit n'hi ha de cap Recordo altra molt bé el classe. que he dit. Puc dir al secretari del tribunal que li llegeixi el... Ja ho sé què he dit, o sigui que no cal que m'ho faci llegir com si... Què les dues ordres? Coronel? Perquè a vegades els homes actuen pel seu compte. No, senyor, ha deixat ben clar que els seus homes no actuen mai pel seu compte. Els seus homes compleixen ordres o la gent mor. En Santiago no havia d'haver corregut cap mena de perill, oi, coronel? Ets un malparit de merda. Senyoria, sol·licito un ajornament. Vull que el testimoni contesti. El tribunal espera una resposta. Si el tinent Kendrick va donar l'ordre que no s'havia de tocar en Santiago, per què se l'havia de traslladar? Coronel? El tinent Kendrick va ordenar el codi vermell perquè vostè li va dir al tinent Kendrick que l'ordenés. I quan van anar amb el dades, se les van carregar aquests pobres nois. Va obligar Parkinson a firmar un ordre fals i va manipular els llibres. Va qüestionar el metge i ara vull que em digui, coronel Jessup, vostè va ordenar el codi vermell. No cal que respongui la pregunta. Contestaré la pregunta. Vol respostes? Crec que tinc dret a Vol obtenir-les. respostes? Vull la veritat. Tu no pots entendre la veritat. Fill, vivim en un món carregat de murs i aquests murs els han de vigilar i defensar homes armats. Qui ho ha de fer, això? Tu? Vostè, tinent Weinberg? La meva responsabilitat és tan gran que no se'n poden fer una idea. Ploren per en Santiago i maleeixen els marines. Tenen aquest luxe. Es poden permetre el luxe de no saber el que jo sé. La mort d'en Santiago, tot i que tràgica, segurament ha salvat vides. I la meva existència, encara que els sembli grotesca i incomprensible, senyors, salva vides. No volen la veritat perquè molt en el fons, encara que d'això no en parlin amb ningú, ja els va bé que m'estigui en aquell mur. Necessiten que m'estigui en aquell mur. Fem servir paraules com honor, codi, lleialtat, que són la columna vertebral d'una vida dedicada a la defensa d'un país. Vostès només en fan escarni.
No tinc ni temps ni ganes de donar aquestes explicacions a un home que es lleva i se'n va dormir abrigat amb la manta de la llibertat que li procuro i que després posa en dubte la manera com li procuro. M'estimaria més que me'n donessis les gràcies i que em deixessis estar. Si no, et suggereixo que agafis una arma i que facis una guàrdia. En qualsevol cas, me'n fot una merda que et creguis que tens dret a saber res. Va ordenar el Codi Vermell. Vaig fer la feina que... Va ordenar el Codi Vermell! Esclar que el vaig ordenar, collons! Amb permís. Amb permís. Proposo que el jurat es retiri perquè es pugui celebrar una sessió segons l'article 39A. El testimoni té els seus drets. Capità Ross. Jack. Els membres del jurat es retiraran a una antesala fins a pròxim avís. Tothom dret! Què cony és això? Coronel, què passa? Vaig complir la meva obligació i ho tornaria a fer. Me'n vaig agafar un avió per tornar mateix a la base. No se'n va enlloc, coronel. Custodien el coronel. Sí, senyor. Capità Ross. Què cony és això? Coronel Jessup té dret a guardar silenci. Tot el que digui Vol dir que podrà se ser m'acusa utilitzat d'un en contra delicte? seu davant d'un tribunal. És això, coronel? mitjançant procediment judicial M'estan acusant d'un delicte? Té dret a parlar amb un advocat abans Quina de ser sotmès a gràcia. un interrogatori. Sí, fa molta gràcia. Designar un advocat civil. Això és... T'arrencaré els ulls de la cara i em pixaré dins la teva closca! T'has equivocat de marina! Coronel Jessup, entès els drets que li acabo de llegir? Arreplegats de merda. No teniu ni idea del que és defensar una nació. L'únic que has aconseguit és afeblir el país, Cafi. Vet aquí el que has aconseguit. Has posat els compatriotes en perill. Que dormis bé, fill. No em digui fill. Sóc advocat i oficial de la Marina dels Estats Units. I vostè està arrestat, fill de puta. El testimoni es pot retirar.